lo que tú acababas, la construcción, personas que no tienen documentación, pues está pasando también a personas que no tienen documentación, personas que no tienen un contrato, un atributo de contrato de los últimos años, joves, sobre todo, que no han trabajado más, y no están bien seguras, es verdad, la cobertura de los padres, y la gente que se troba con muchos problemas. Y hay mucha de gente, en cada salud no se n'entera, porque en cada salud se n'entera lo que les arriba a ellos, lo que pasa al carrer no se n'entera. No estem parlant de medicalització dels malalts. Les malalties són malalties, els tractaments de les malalties són els tractaments de malalties. Estem parlant de problemes pels quals la medicina no té solucions i que s'està tractant des de l'àmbit de la medicina. Aquest concepte es va introduir el 78 per Ivan Illich, un crític de la medicina, que llavors ja deia l'actual medicina moderna, si veiés el que hi ha ara, jo penso que el senyor li donaria un petit ús que s'aniria directament a la tomba una altra vegada. Però té res a veure, la medicina del 78 amb el que estem veient ara és molt pitjor, aquests aspectes de medicalització són molt més presents. Ivan Illich ens alertava que la medicina moderna, a part de fer bé, podria produir danys potencials a nivell sanitari, a nivell social i a nivell cultural. A nivell sanitari els situava en tractaments perjudicials. Si una persona pren un medicament perquè té una malaltia i li pot millorar, tot i que tingui uns efectes secundaris menors, és una cosa. Si una persona pren un medicament sense tenir cap malaltia i té efectes secundaris, doncs, evidentment, és una altra cosa, és un cost, és un efecte que no podem acceptar. També a nivell social, perquè tot això genera una despesa, que és una despesa que no es fa servir per altres serveis de salut. I la iatrogènia, el mal cultural que deia, jo penso que és molt, molt important i és sobreptici en tota la nostra vida i en tot el nostre sistema sanitari, no? Que és la destrucció que la humanitat hem tingut al llarg del temps del sentit de la vida, de l'amor i del patiment. L'amor i el patiment són inherents a la vida de les persones humanes. No existeix una espècie humana sense això. Seria una altra cosa, seria un robot o seria una altra cosa. En la mesura en què donem aquesta visió que tot es pot solucionar a partir de la medicina i de la intervenció des de la medicina, perdem aquestes coordenades i ens canvien les nostres expectatives. La nostra vida passa a ser objecte de la medicina, no de nosaltres i de la nostra família, de les nostres entitats socials i del nostre entorn i de la nostra societat. No, no, la nostra vida ja està en mans de la medicina i això és especialment greu. A qui li ha interessat medicalitzar les nostres vides? Estem parlant de medicalitzar població sana, és a dir, tothom. Espanya 40 i escaig milions, Europa no sé quants... Cal dir que aquests processos es fan en el món occidental, a les societats riques, a les societats pobres no. Les societats pobres no tenen tractament per la malària. Nosaltres estem abusant de medicaments, o sigui, estem parlant en el món occidental. Medicalitzar, o sigui, intervenir en productes sanitaris, en productes farmacològics, en tota la població sana del món occidental, és un mercat estupendo. Els primers interessats en medicalitzar han estat la indústria farmacèutica, la indústria de la tecnologia mèdica, les mútues i les empreses privades. I una manera d'aconseguir-ho ha sigut anar creant d'una manera molt complexa i amb molts sistemes d'intervenció una por, una obsessió i una priorització de la salut, no? O sigui, tot ens pot fer mal, per tant, ai, hem de fer alguna cosa perquè això ens pot fer mal, no? El menjar ens pot fer mal, el beure ens pot fer mal, el conduir ens pot fer mal, el tenir un mal de cap pot ser un tumor, o sigui, tot ho ha magnificat molt de manera que tenim por, sortia abans la por com un motiu de malestar i de fet és un motiu molt real. Les persones consultem moltes vegades els serveis sanitaris per por, no pels símptomes que tenim, sinó per por que aquell símptoma estigui. I la gent ho explicita, per què vens per això, però per què? Per què tens por exactament? Vinc perquè em tranquil·litzi. És una demanda al sistema sanitari, que em tranquil·litzi que aquesta piga no és un melanoma. La gent ja no té criteri de diferenciar una piga. La piga quan
no sé, tots els que som una mica grandets aquí ho sabríem dir, però estic a una piga, no? Ara necessiten que el metge digui que allò no és un melanoma i que a més a més el tranquil·litzi que allò mai no serà un melanoma. Perquè vivim amb aquesta por i amb aquesta inseguretat que ens crea molt mala salut i molta insatisfacció. En aquest procés de medicalització no salva ningú. O sigui, en comptes de ser ciutadans, som malalts, no hi ha sants i malalts, tots estem malalts i per tant tots som objecte de la medicina. Deia Lynn Palmer, que va posar una mica a etiquetar aquest procés com el dismongeri o la creació o la invenció o la promoció de malalties, que es tracta de convèncer la gent sana que està malalta i a les persones que estan una mica malaltes de que ho estan molt. Aleshores, hi ha molt camp d'intervenció del sistema sanitari. Un altre autor va definir la situació com que la medicina ha avançat tant en els nostres anys que ara ja tothom està malalt. Bé, el procés d'arribar aquí ha estat complexa, continua sent complexa, hi ha hagut tres mecanismes socials que han impregnat el sistema sanitari, han impregnat els mitjans de comunicació, que ens han portat aquí. El primer és redefinir les percepcions, això que us deia abans, no? de professionals i no professionals. És a dir, canviem de mirar que allò és un fenomen fisiològic i passem a mirar com a malaltia. No? Un paradigma, això seria la menopausa. No? Totes les dones tenim menopausa i la meitat de la població mundial, les dones que hi arriba, perquè una part del món no hi arriba a tenir la menopausa, no? Però les dones que arribem i passem els 50 anys tenim menopausa. Això és un fenomen fisiològic, no? En el moment en què diem la menopausa crea problemes, la menopausa es pot tractar, la menopausa pot tenir menys símptomes, la menopausa et pot donar osteoporosi i ho podem evitar, transformem la menopausa en una malaltia. Fins al punt que fa uns anys, i ara espero que ja no existeixi, es va crear en hospitals de tercer nivell unitats de menopausa. A Vall d'Hebron, per exemple, hi ha una unitat de menopausa, en hospitals de tercer nivell, o bé s'entén que a Vall d'Hebron hi hagi unitats de càncer, de fibrosi quística o de malalties greus, unitats de menopausa, que és un fenomen fisiològic, doncs bé, sí, es va crear. I sempre lligat amb l'ús de fàrmacs. Un altre exemple seria l'embaràs. Les dones som víctimes especials de la medicalització perquè tenim més processos biològics, l'embaràs, el pare, ens passen més coses, les regles, no? Tot això una mica ha estimulat a la indústria i als agents medicalitzadors a tenir-nos com a objecte de consum a partir de les nostres particularitats biològiques. Altres exemples serien l'envelliment. Sí, quantes vegades programes tractaments anti-aging, no? I existeix, vull dir, hi ha clíniques amb tractaments anti-aging, no? O la tristesa, o la infelicitat, o la timidesa, trets de caràcter, l'alimentació. Ara ja no sabem si què mengem, ni si mengem bé ni malament, ja hem de tenir, no? No anem a cuinar mongetes i botifarres, sinó que necessitem saber quina vitamina porta, quin calci porta, quantes proteïnes, de quin tipus... Bé, tot això forma part d'aquesta mirada mèdica dels processos naturals de la vida. Una altra manera de fer-ho també és abaixar els límits del que considerem malaltia o no, per exemple, la diabetis o la hipertensió. Si tu defineixes un hipertens a partir de 40, de 140 o de 130 o de 150, tu agafes un sector de la població, agafes un altre. O sigui, agafes un 30, un 40 o un 50% de la població. Ara s'està parlant de prehipertensió i de prediabetis, no? O sigui, a partir de 12 i pico ja és una prehipertensió. Què vol dir això, no? Que vol dir que s'està plantejant baixar, la necessitat de baixar aquesta tensió arterial, evidentment, amb fàrmacs. Un altre procés medicalitzador, a nivell cultural i a nivell ideològic, és el que s'ha donat la visió de que l'eficàcia de la medicina és incontestada. O sigui, la medicina sempre ho ha fet bé. I tot el que fa la medicina és bo. I, en canvi, s'han minusvalorat els efectes negatius de la medicina. No s'ha valorat l'equilibri entre el bo i el dolent.
dèieu abans, en cas d'un càncer, si originem una intervenció i una anestèsia, a efectes secundaris d'una anestèsia, doncs bé, fem un bé global a aquella persona. En el cas que la persona sigui sana, qualsevol intervenció, qualsevol efecte secundari d'una intervenció és gratuït. El tòtem del coneixement científic, un coneixement científic basat en, en la mirada positivista dels números, dels resultats estadístics, de les variables biològiques, oblidant sistemàticament les variables socials i culturals, han lluernat a les persones, han lluernat als professionals i han lluernat a les persones. I sembla que tot ho podem demanar i tot ho podem fer. Aquesta expectativa de possibilitats il·limitades de tractament de les malalties i del que no són malalties i de la prevenció de les malalties ha portat a desastres sanitaris, com són milers de morts. Es calcula, si no m'equivoco, voltant de 200.000 morts als Estats Units produïdes per la teràpia hormonal substitutiva, per tractar la menopausa, en forma de càncers de mama i en forma d'infarts de miocardi. Es calcula, però no hi ha dades, però si calcula les persones que ho han denunciat amb la quantitat de persones que ho van prendre, més o menys aniríem aquí. És molta gent, és molta gent. I un altre procés de medicalització és minusvalorar, apartar, anul·lar, marginar qualsevol forma autònoma de fer front a les dolències i els problemes de les persones. En la mesura que imposem la mirada biomèdica per tot, la persona ja no sap si està sana o no està sana. La gent avui dia no ho saben si estan malalts o no estan malalts. Venen al metge perquè els digui si estan malalts. Allò, tu sabràs, no? No estàs malalt o no? Què et passa alguna cosa? No, però no sé si estic malalt. Si no passa res és que no estàs malalt, no? I la capacitat d'un mateix valorar-se, no? I dir, jo estic bé en salut, funciono bé, no em passa res, no? Treballo, penso, funciono i tal, això és la salut, no? Doncs això és molt greu, perquè això, la gent necessita anar al metge i normalment en forma d'anàlisis, a veure que em digui com estic. La salut és molt més que això, no són les variables d'una anàlisi de salut. I això ens hi trobem cada dia. No? Aquest procés limita la capacitat de les persones d'interpretar el que els hi passa i de fer-hi front. Que si no saben si és normal o no és normal tenir la regla, o tenir un nom de regla, doncs, bueno, aquesta persona queda sotmesa al fet de quedar al metge, que li diguin el diagnòstic, el patiment, l'angoixa, i a buscar-se la vida, no? A buscar-se la vida per solucionar aquest problema. Un exemple d'això, de com estem perdent capacitats per aquest procés medicalitzador seria l'atenció al dol, no? L'altre dia vaig llegir, em va impressionar molt, perquè no ho sabia, que en alguns territoris tenen unitats d'atenció al dol. Tots ens morim, tots els familiars passen dol, tots nosaltres hem passat dol, i les persones tenim, i les societats tenim recursos. Cada societat té la seva manera i la seva expressió del dol i el seu procés de treballar el dol, però tenim capacitat per fer front al dol. Només algunes situacions es transformen en dol patològic i necessiten intervenció professionalitzada. Però la majoria de persones tenim capacitat humana i social per fer front a això. Doncs, bé, alguns territoris de Barcelona tenen unitats d'atenció al dol. Això és realment greu. I també volia parlar de noves formes de medicalització a través de coses que podríem dir medicalització tova, però que en el fons és el mateix paradigma, que són les medicines alternatives, no? Les teràpies alternatives. Tan medicalitzador és prendre flors de Bach com prendre un antidepressiu de forma inadequada. És el mateix, és buscar la resposta a un problema, una resposta tècnica, una resposta química o un problema humà. I això a vegades se'ns escapa, per exemple, no, jo no vull medicina, jo no vull vacunes, jo ja m'espavilo amb les flors de Bach. No, o sigui, el paradigma de fons és el mateix, això ho hem de tenir en compte. Bé, qui hem medicalitzat? Qui hem participat en aquest procés de medicalització? Hi hem participat tots, ha sigut una cosa conjunta de la societat. En aquests anys
de creixement i d'enlluernament pel poder biomèdic, no? En primer lloc, els professionals i les entitats científiques, per raons de formació, perquè ens hem format amb aquesta mirada intervencionista i biologista, el pensament dominant cap aquí i ens afecta a tots, i per interessos corporatius i econòmics, també n'hi ha. La indústria i les empreses sanitàries, evidentment, també han fet la seva feina a través d'identificar mercats potencials, i això està com bastant estudiat, no? Mirem quin mercat podem tenir per vendre un determinat producte que costi poc d'investigar. Un anticancerós costa molt d'investigar, però un medicament per la disfunció sexual femenina, doncs, costa molt poc d'investigar, i en canvi, dones, doncs, són la meitat de la població. Doncs a partir de seleccionar possibles mercats i possibles productes a introduir, es defineix, a partir d'un consens d'experts, una malaltia. Fa uns anys, ara s'hem separat una mica, es va definir la disfunció sexual femenina amb una escala que, si l'aplicaves a la població real, al voltant del 40-50% de dones entraven en aquesta categoria i, per tant, érem objecte de fer un tractament per millorar la disfunció sexual femenina. Aquestes coses, normalment, la indústria farmacèutica la verteix directament a la societat abans que els professionals sanitaris, de manera que ja crea la demanda. I la gent ja ve al sistema sanitari amb la demanda. Si no és bé un problema, el metge l'analitza i el torna en forma d'un diagnòstic o no, sinó que la persona ja ve mentalitzada en que té una disfunció sexual, té la menopausa i ha de prendre no sé què, amb la qual cosa el treball del sistema sanitari es fa molt difícil. Altres vegades intervé la indústria en publicar directament articles en certes premses que tenen conflictes d'interès i que no contrasten la informació. Va passar amb la fòbia social, ha passat amb el TDA, ha passat amb l'osteoporosi i amb altres processos. Els mitjans de comunicació també han participat en això, per ser poc crítics i a vegades, doncs, estar venuts o compromesos amb certs interessos. Els governs, els gestors i les administracions també, per ignorància. Els nostres governants són molt ignorants, els nostres governants sanitaris són molt ignorants, no saben l'efectivitat. Si preguntéssim a la ministra, no sé si l'han canviat o no, i però l'han canviat, és igual, la ministra de tot. Quina és l'efectivitat de la vacuna del papiloma? No ho saben. Això ho saben els científics i no escolten els científics. Doncs bé, per demagògia, per oferir més que els altres, jo me'n recordo la batalla que era de la vacuna de la gripà, no? Que el PSOE deia, bueno, unes quantes i tal, i va sortir el PP i va dir, no, a tota la població. Llavors el PP va dir, doncs nosaltres també, no, a tota la població. Això no és una manera de funcionar en política sanitària, no? I llavors hi hauria l'últim protagonista de la medicalització, que serien tots nosaltres, la població, no? Per això que dèiem abans. De la intolerància al disconfort, aquest no acceptar que no estem massa bé, per aquesta por que tenim, per unes expectatives irreals amb el sistema sanitari, per tenir pressa en solucionar les coses, no tenim temps per estar malalts, perquè hem de seguir funcionant i fent moltes coses, no? I nens no poden faltar a l'escola, ni a l'esport, ni al judo, ni a l'anglès, ni a dansa, ni no sé què, no poden tenir febre. Els hi has de curar la febre perquè han de fer moltes coses, no? Els nens estan malalts i han de dir que els nens estan malalts, igual que els adults, no? Doncs aquesta pressa ens ha portat a fer una intervenció excessiva, no? I també determinades entitats, permeteu-me que m'hi fiqui una mica, demanant entitats que en principi defensen els interessos de la ciutadania o de grups, com són els treballadors, demanant certes intervencions sanitàries que tampoc estan avaluades i que no estan justificades, no? Refereixo a les revisions laborals de les empreses que han defensat els sindicats fins fa poc, no sé si ara s'ho començaran a plantejar. El demanar sistemàticament analítica a tots els treballadors de les empreses, el tipus d'analítica que es demana, poc discriminatiu, poc relacionat amb els seus factors de risc, no serveix per res. Serveix per crear una situació d'incertesa i d'angoixa, com pot ser si se li fa el PSA a una persona sense el seu consentiment i se li genera tota la,
cascada de proves, tractaments, etc. La població ha estat amb aquest paradigma medicalitzador de tal manera que l'avaluació que s'ha fet del sistema sanitari i de l'atenció mèdica ha sigut quan més millor. A més, em queixen pacients de i per què no em dona antibiòtic? I en canvi no em diuen mai, doctor, i per què em dona antibiòtic? I és molt més perillós, molt més perjudicial donar l'antibiòtic que no deixar-lo de donar a l'entorn que nosaltres treballem. I que el paradigma, el posicionament de les persones, penso que hauria de canviar també. Em queda molt poc temps, tenia moltes més coses, però no sé per què m'he enrotllat tant. Tenim temps? Encara no ha arribat. Bé, doncs si em permeteu, volia dir quatre coses del tema de la prevenció i després de què podem fer en aquest sistema sanitari medicalitzador. Bé, el tema de la prevenció. La prevenció ha estat un altre camp, molt medicalitzat. Tant que hem vist que amb les activitats preventives s'està fent més mal que bé. Amb algunes activitats preventives, no amb totes. Algunes són útils, altres no. Sobretot amb el que fa referència als cribatges poblacionals. És a dir, agafem tota la població i fem una prova per veure si tenen càncer de còlon, o tenen càncer de pròstata, o tenen càncer de mama. Tot això s'està veient que és molt poc útil per millorar la qualitat de vida o per allargar l'expectativa de vida de les persones, que és el que de fet ha de servir l'activitat preventiva. L'activitat preventiva no és perquè la gent vagi més al metge i es faci més proves, no. L'objectiu és que visquem més i amb millor qualitat de vida, Només podríem acceptar activitats preventives quan els danys que fem amb aquesta activitat siguin molt baixos i els beneficis siguin molt elevats. O quan els efectes demostrin, no ens ho imaginem, demostrin efectivament que allarguen la vida o milloren la qualitat de vida, i no s'hauria d'introduir cap activitat preventiva que no s'hagi demostrat això. I les estem introduint a mansalva, sense que s'hagi demostrat, com en el cas de la vacuna del papiloma, que en parlarà més altres, suposo, també. Bé, o quan la curació del tractament de la malaltia obtingui pitjors resultats un cop apareguin els símptomes que en el procés previ apareixen els símptomes. Sabeu que les malalties tenen un període preclínic que diem que no donen símptomes, la persona pot no saber-ho, que és quan estem fent el diagnòstic precoç, i l'època de l'etapa de manifestació clínica. Molts càncers, entre ells el de pròstata, no dona mai. No donarien mai manifestacions de malaltia. L'home es moriria amb el seu càncer i mai li hagués donat problemes a aquest càncer. Però què passa? Que si el diagnostiquem als 50 o 60 anys, el tractem. Amb la qual cosa, una persona que mai hagués estat malalta el fem malalt 20 o 30 anys. Sempre que una malaltia sigui demostrat que tractant-la abans que presenta símptomes millora la seva evolució, s'ha de fer prevenció, sí o no. El cas del càncer de mama, una mica en aquest moment s'està fent aquest plantejament també. Doncs estem en un sistema, ens estem trobant que estem gastant molts diners, en activitats que no aporten valor. Aquest sistema que ens diuen que és insostenible, tal com el tenim ara, però no és insostenible el Sistema Nacional de Salut, cap Sistema Nacional de Salut és insostenible, si fa el que ha de fer. La despesa del sistema sanitari nostre i tots, alguns encara més, calculem que al voltant d'un 30% no aporta valor en salut. O sigui que hi ha un 30% de despesa sanitària que és inútil. Imagineu-vos què podem fer amb aquest 30%. Per tant, hem de recol·locar el sistema sanitari i hem de recol·locar les demandes del sistema sanitari. Com fer front a tot això en el marc de defensa del Sistema Nacional de Salut? Hi ha moltes persones que pensem que el Sistema Nacional de Salut és sostenible, que és necessari i que és el millor sistema sanitari que pot tenir una població.
Els canvis que estem vivint ara ens els estan col·locant, ho comentava la Montse també, molta acceptació, no? De que bueno, no protestem, bueno, sí, protestem una mica però no massa, avui se'ns està destruint el sistema nacional de salut, i això és molt greu per moltes raons. I les mesures de retallades que s'estan aplicant són unes retallades enfocades a disminuir la despesa, no a millorar la salut, perquè estan retallant activitats necessàries com activitats innecessàries. Aleshores, tant professionals com població hauríem de resituar les expectatives i tenir clar que demanar més no sempre és el millor. Demanar, que és una mica en el moment que s'està ara, no tancament, més hospitals, més serveis d'urgències, no. Pot ser que sigui millor o pot ser que no. Hem estat en una època de creixement hospitalari tremendo, amb el temps de la Marina Geli a Barcelona, a Catalunya s'ha de fer uns 9 hospitals nous. Tenim una xarxa de 68 hospitals a Catalunya i a Madrid va passar el mateix, aquests 6 o 8 hospitals als quals va fer l'Esperança Aguirre en un temps. I llavors no ho vam criticar, eren molt pocs els que criticàvem això, si ens mirava una mica malament, quan dèiem tants hospitals. Doncs és el moment de dir-ho, és el moment de dir no més és millor, a vegades menys és millor, o el fet d'una altra manera és millor. I això per això és una cosa que ha d'introjectar la societat també, i obligar els polítics, perquè els polítics per si sols no canviaran. Ajustar les actuacions sanitàries a l'evidència disponible, professionals i polítics. Hem d'exigir una política basada en l'evidència. Els polítics no poden anar fent arbitràriament el que volen. Han de justificar les seves intervencions en salut amb una evidència científica. Una altra de les coses que pot fer la societat i el sistema sanitari per millorar el sistema nacional de salut, disminuir la medicalització i augmentar-ne la sostenibilitat és el que diem desinversió selectiva en sanitat. És a dir, deixar de fer coses inútils i dedicar aquests recursos a fer allò que sigui millor per la població, allò que sigui útil. Us posaré un exemple. Si deixéssim de gastar els milions que gastem amb la vacuna del papiloma, que a més sabem que ha matat ja algunes persones, en canvi no sabem si ens salvarà o no ens salvarà. I aquí a Catalunya eren uns 10 milions, si no recordo malament, que es gastava amb la vacuna del papiloma, ens permetria intervenir a una pila de gent gran de cataractes. Les cataractes és un problema de salut molt greu, perquè si una persona no hi veu, no pot viure, o viu molt limitada, pot caure, pot tenir altres problemes. El que estem plantejant és desinvertir en unes àrees i invertir més en les altres. Un altre element que volem plantejar seria el demanar una medicina, un sistema sanitari amb un enfoc més comunitari i menys individualista. Les intervencions comunitàries, fa molts anys que se sap, són molt més eficaces perquè són sobretot a la població que no pas les intervencions individuals. Disminuint la sal dels productes precuinats o disminuint els sucres refinats de les bolleries, els esmorzars dels nens i tal, és molt més efectiu perquè ho fa tothom per evitar diabetis o hipertensió que no pas aquelles intervencions de detecció precoç d'hipertensió de diabetis. I són molt més barates, són molt més barates. Més temes. El protagonisme social i professional. Si aquí no ens hi posem la societat i els professionals amb una mica de compromís i amb una mica de ganes, no ens en sortirem, perquè els governs no ho han fet fins ara i estan sotmesos a una pressió d'interessos enorme. Hem de saber dir que no. No volem vacunar les nenes de papiloma. No vull fer el PCR a l'anàlisi d'empresa. No vull que el metge em doni antibiòtics si no el necessito. Hem de ser nosaltres qui marquem aquestes pautes. I reclamar un sistema sanitari menys intervencionista. En aquests moments, quan més proves sembla que millor, quan més medicaments sembla que millor. Hem de reclamar un sistema sanitari més segur, amb més seny, més orientat a les persones,
més orientat a les necessitats reals de les persones, més orientat a la persona com un ent biopsicosocial, no només com un ent biològic, i dins d'aquest plantejament no puc deixar de dir que això només es pot fer en un sistema sanitari on l'atenció primària tingui un gran pes, tingui recursos i tingui un gran pes. En aquest moment l'atenció primària a Catalunya rep un 18% dels pressupostos globals de sanitat i bueno, amb un 18% ja us imagineu el que podem fer, fem moltes coses, però home, amb una mica més de recursos probablement ho faríem molt més bé, faríem més i més bé. Per tant, hem de canviar l'orientació, menys hospitals, menys tecnologia, menys especialistes i millors metges professionals, millors serveis d'atenció primària. Bé, jo em quedo aquí. Potser recordar-vos que la crisi és una oportunitat per replantejar-nos tot això, que fins a les èpoques de creixement no ens ho havíem plantejat i ara ens ho estem plantejant, penso que és bo. I que és moment de recombinar, de pensar, de reflexionar i de plantejar les bases d'un sistema nacional del futur. En aquests moments ja ens l'han encarregat, però bé, en tot cas encara som a temps de dir, bé, i per on hem de sortir? Penso que encara hi som a temps. I una reflexió de que tot això està passant en els països rics, encara que nosaltres siguem pobres dins dels rics, som més rics que molts altres països, no? I que hi ha 2/3 de la població que s'està morint per dèficit de medicaments essencials. Nosaltres ens estem morint per dèficit de medicaments no essencials. I que ens ha de fer pensar una mica tot això. Moltes gràcies.